I grew up in Alaska, and my first memories are fish. A vegades les desgràcies ens encaminen cap al bon camí de la vida. Quan encara treballava com a capità de vaixell, David Vann, un dels autors de més èxit dels Estats Units, va naufragar i ho va perdre tot. A partir d'aquí, la seva carrera com a escriptor va començar a navegar a tota vela. Avui, per no perdre aquesta olor de mar, hem portat David Vann al mercat de la Boqueria. Ens presenta la seva nova novel·la Desolacions, Caribou Island, una història amb moltes similituds a l'anterior, Suquan Island, però encara més brillant. Tant Suquan Island com Desolacions passen a Alaska i focalitzen en el paisatge. Les dues parlen d'uns personatges que es troben aïllats en una illa. Però el que realment les diferencia és que Suquan Island és la història d'un pare i un fill. Mentre que Desolacions explica la història d'un matrimoni, aquest plantejament inicial ja fa que la novel·la sigui totalment diferent. La Irene va comprendre que viurien de debò en aquell indret. La cabana no funcionaria, no tindria el que és necessari, però hi viurien tant sí com no. Ara ho veia amb absoluta claredat. I tot i que tenia ganes de dir a en Gary que hi vingués a viure ell tot sol, sabia que era incapaç de fer-ho perquè era precisament l'excusa que ell estava buscant. La deixaria per sempre més i no estava disposada a passar-hi una altra vegada. You and me have seen everything to see. A Desolacions surten diverses parelles que estan pensant en el matrimoni. La parella principal són la Irene i el Gary, que veuen com s'enfonsa el seu matrimoni de 30 anys. I per la Irene, això fa que estiguin en crisi. La seva filla, la Rhoda, vol casar-se amb el Jim. Però el Jim l'enganya amb la Monique. La Monique ha deixat el seu nòvio, el Cal, i ara plora en solitud. El vincle entre tots els personatges és el temps que estan vivint. Tots s'adonen que han acabat sent un tipus de persona que no volien ser i que la seva vida ha agafat una forma diferent de la que s'havien imaginat. Love of mine, someday you will die, but I'll be close behind. I'll follow you into the dark. Desolacions és un retrat de la incomunicació, la violència psicològica i la foscor de l'ànima. Marcat pel suïcidi del seu pare quan només tenia 13 anys, David Vann insinua ara que el suïcidi pot ser una cosa hereditària i inevitable. La novel·la parla del llegat. La mare de la Irene es va suïcidar i ella està obsessionada que s'acabarà suïcidant i que tot això també li passarà a la seva filla Rhoda. Fa 45 anys que es va suïcidar i la Irene s'ha passat tota la vida intentant oblidar-ho. En el meu cas, jo em vaig sentir condemnat durant 22 anys a repetir el fet que el meu pare suïcidés. Sentia que si algun dia em deprimia i les coses no m'anaven bé, la idea del suïcidi estaria esperant-me, estaria allà esperant-me, i jo no ho podria evitar. David Vann torna a transportar-nos a una cabana d'una illa d'Alaska, al món dels peixos i la pesca, que tan bé coneix i que utilitza com a metàfora. Ens descriu de forma bellíssima una Alaska dura i salvatge, que tant per Vann com pels mateixos personatges serveix de redempció personal. Escriure és una redempció. El nostre inconscient agafa del passat la història d'aquestes famílies i les transforma en una altra cosa, en una cosa positiva i meravellosa. I aquesta redempció dels personatges és possible gràcies al paisatge. El paisatge, per mi, és com un mirall, i per si sol no vol dir res. El bosc, el mar, les tempestes... I, per tant, l'inconscient pot omplir aquest espai. El Gary té una idea romàntica de la natura, que si busques en la natura, hi trobaràs la bondat, la innocència, i hi connectaràs. Però jo crec que és una visió molt naïf. Per mi, en la natura, només hi trobem un mirall. Un mirall que amplifica. I si el que et passa per dins és terrible, el que la natura reflectirà encara farà més por. I per acabar, volem que ens vengui amb una frase la seva pròxima novel·la.
No estic segur de tenir una frase per vendre-la. Diria que és una descripció de l'infern. I això l'hauria de vendre, no? L'esperem amb ànsia. I és que David Vann està imparable. Malgrat ser ignorat pel món editorial durant 12 anys, els dos últims han estat els del seu gran llançament. Ha publicat en més de 50 països i també ha guanyat nombrosos guardons, com el Premi Llibreter 2010.